Som a un territori abraçat per un massís de 28.000 hectàrees format per boscos de pins i d'alzina. Es tracta de les Gavarres, entre el Gironès i el Baix Empordà. Aquí volem descobrir els millors productes artesans i de proximitat. Ja us avanço que aquest serà un programa molt dolç. Avui posem dins el cistell de l'excel·lent les Gavarres. Comencem el programa d'avui des de Palafrugell, un municipi situat al peu de les Gavarres amb una gran tradició gastronòmica. Aquí visitarem la pastisseria Serra per descobrir un dels seus postres més famosos, el fornell, un pastís de xocolata i crema cremada. Se'n fa la boca aigua. Bon dia. Vinc a parlar del Fornells. Molt bé, doncs mira, ho hem preparat en allà. Perfecte, doncs som-hi. Som-hi, benvinguda. Enric, entenc que això és el Fornells. Exacte. Com està elaborat? Què porta? El Fornells és un dels pastissos més tradicionals que fem, en fem de moderns i tal, però aquest és probablement el primer que vam fer des del principi i és una base de crema catalana cremada, amb pa de pessic, a planxes i xocolates voltants. Molt senzill, però amb ingredients tradicionals d'aquí i és dels que més venem. Uh-huh. És de proximitat? Amb què elaboreu? Bàsicament és llet, que per cert és de llet fresca de la granja de Mas Eusebi d'aquí de Fonteta, amb ous també d'aquí a prop, i llavors les planxes de pa de pessic, que ens els fem nosaltres. I sí, és tot de per aquí, i a més té la història de Fornells, que té una mica de gràcia, doncs perquè és d'allà. Explica'm, com neix aquest producte? A veure, la pastisseria neix el 1904 en un altre cantó i quan ens traslladem aquí, l'any 39 aproximadament, 38-39, hi havia escassetat de tots els productes i bàsicament hi havia farina, ous, llet i no gaire res més. I hi ha un doctor molt famós, el doctor Erruga, que és dels primers visitants que veranejava la Costa Brava, a Aigua Blava, la cala de Fornells, que encara hi és la casa, una casa preciosa de quatre aigües, al mig de l'aigua, quasi bé amb una roca, i era de les poques. I va venir a parlar amb la meva besàvia per fer un pastís amb el que tinguéssim una mica i vam fer, bueno, doncs amb una crema pastissera farem alguna cosa. Llavors vam fer aquest pastís i que al principi li dèiem el pastís del metge, que era oftalmòleg, de la zona alta de Barcelona, molt famós, el doctor Arruga, i era el pastís de crema del metge de Fornells, el pastís del metge de Fornells, el pastís de Fornells, va ser una mica elaboració. Al principi no portava xocolata, perquè no hi havia xocolata, la xocolata li van posar anys després, i és un clàssic, però la gràcia és que de pares a fills el van provant, i fas pastissos molt moderns, de mousse de tres xocolates, cremosos de xocolata, amb textures de lima, no sé què, però la gent de Palafrugell, com que l'ha menjat de petita, quan són els seus festes i aquestes coses, et diuen, jo és el que vull és el pastís de Fornells, i és, bueno, una tradició ja de pares a fills, mira. Per tant, és conegut i la gent ve a buscar expressament aquest pastís. La veritat és que sí. Mira, per exemple, tinc dues petites anècdotes. Una és que la setmana passada vam fer la Festa de la Vellesa, en B baixa, i els hi fem cada any en col·laboració amb l'Ajuntament, són la gent més gran del poble i tal, i els hi fem cada any, és una supertradició, un Fornells de 150 persones, que és immens, i és perquè volen menjar aquest. I fa molts anys, al centre de Catalunya, amb una fleca, vaig posar un cartell que posava, i vaig veure un cartell i posava pastís de la setmana Fornells. I vaig dir, perdona, què és? I van dir, és un pastís de crema catalana. I vaig dir, ostres, això és lo de casa. I em va fer molta il·lusió haver d'allò. Però sí, bueno, és tradicional, mira. A part d'aquest producte tradicional, també heu anat innovant i ara feu moltíssimes coses. Fem cap a 150 coses. De pastissos fem des de tradicionals, com és un de nata i xocolata, el de Fornells, la tatén, que no ens l'hem inventat, però ens la fem molt i molt bona, amb pomes de Girona, que és la gràcia, o el xuxo, però a l'altra banda
o els bunyols de l'Empordà, això és evident, però a l'altra banda també fem doncs, mussos, cup de iogurt amb cor de cirera, unes bandes que ara estan de moda perquè potser no fa tant pastís perquè no és d'un aniversari, sinó és per anar a casa d'algú, que és trobar també la manera no, de seguir venent, i el lemon pie, el cremós de xocolata amb mousse de cafè, són bandes allargades. Però el que em fa il·lusió és que, com que la gent potser no volen perdre les receptes tradicionals, i tampoc menges pastissos cada dia, molta gent ens ve a demanar la poma prima, que és una altra de les coses més famoses que fem, els fornells, la caseta de xocolata, aquestes coses tradicionals ens els segueixen demanant molt. I a més, el millor és que són tot productes de proximitat d'aquí a la zona. Sí, treballem amb els productors locals, ja t'he dit, lo de la llet, les pomes, pomes de Girona, bé, una mica, sí, compotes també d'una gent de Girona i bueno, xocolates de Vic, bueno, una mica el que hi ha per aquí, però la gràcia una mica és que ens ho elaborem tot, ens fem els gelats, ens fem els torrons, ens fem bueno, les planxes, ens ho fem tot, i és, costa més, porta més feina, però llavors suposo que es nota amb el resultat, mirem-ho sé. Valora la gent aquesta feina pastissera, artesana? Jo penso que sí, perquè ho veig amb la cara de satisfacció tant dels estrangers com dels clients locals, que una mica és... Bueno, jo dic que a la farmàcia hi vas per obligació, a la pastisseria vens perquè et ve de gust, i venen amb una il·lusió i els hi fa gràcia, i veus que els pares, després anys després venen els fills, clients de tota la vida, de França, d'Holanda, de Bèlgica, d'Anglaterra, que hi venien els fills, o venien els pares i ara els fills... Mira, jo crec que sí, fa il·lusió. Entenc que aquest és un bon pastís així per quan tens convidats a casa, de portar de postres. És crema catalana, és refrescant, és dolç, i bueno, és una mica amb una copa de cava, és fantàstic. Doncs Enric, jo me l'emportaré cap a casa. Sisplau. I així quedaré superbé amb els convidats. I disfruta'l. Moltes gràcies. A tu, moltes gràcies. Endolçant el programa i ho fem des de Casavells, un petit poble on hem vingut a visitar el Mas Entre Serra per descobrir la magnífica mel de les Gavarres i tots els productes que se'n deriven. Provar la vostra mel, aviam què teniu. Perfecte, sí? Ho tenim preparat, cap a dins. Doncs som-hi. Doncs Glòria, explica'm, quanta varietat de mel que veig aquí? A veure, nosaltres treballem amb diversos... Fem transhumància i fem diversos tipus de mel. Fem la de mil flors que fem aquí a la zona, la de bosc aquí a les Gavarres, castanyers, anem cap a Espinelves... A veure, fem moltes varietats. Uh-huh. Bueno, aquí tenim una miqueta de mostra i aquests dies que estem traient la mel de mil flors sempre tallem tallets de bresca, és com un caramel de mel, tal qual uh-huh. surt de la caixa d'abelles. Però sí, sí, fem una miqueta de varietat del que és per aquí a la zona. Uh-huh. Perquè com treballeu? Com és el vostre dia a dia? Doncs nosaltres... cada dia al matí anem a mirar o unes abelles o unes altres, a veure què necessiten, quina floració, si la floració està a punt d'acabar, fer una mica de visita per veure com estan. Llavors venim cap aquí i si s'ha pogut recollir alguna cosa de mel, doncs anem a l'obrador i traiem la mel. La posem en un madurador, que és per deixar reposar i pugir els petits tallets de seda que poden quedar, i llavors un parell de dies i ja es pot començar a envasar i a vendre. I has dit que teniu tant de taronger com d'aquí les Gavarres. Com s'obté una mel de taronger o una mel de qualsevol varietat? Tenim uns assentaments que és un tall de terra que no és propietat nostra, sempre és propietat d'algú que li hem demanat per posar-hi les abelles. Vale. Llavors, que hi hagi majoritàriament
o per exemple els tarongers els posem a mig de els tarongers, o la de bosc d'aquí a mig de les gavarres. Llavors, quan està a punt de florir, agafem les caixes i els posem allà. La caixa està buida de mel. Llavors, la floració dura 15 dies, un mes, més o menys. Llavors, quan acaba aquesta floració, anem allà, els hi traiem la mel i les caixes tornen a viatjar cap a un altre assentament. Déu-n'hi-do, quins viatges! Bueno, són abelles viatgeres. Sí. Escolta, mi, és bon lloc les gavarres per obtenir mel? Sí, sí. Se'n treu poca quantitat, perquè no és un lloc molt gran, però tenim la mel de bruc, la mel de bosc, la mel d'arbós, la de mil flors. Totes aquestes les traiem aquí a la zona Gavarres i aquí a Casa Vells. I també em deies que la mel també pot tenir propietats medicinals. I tant. A veure, totes les mels serveixen pel refredat, que la gent diu, a veure, quina va millor? No, totes les mels van bé pel refredat, però llavors tenen la propietat de la planta. Per exemple, la que parlàvem d'arbós, el ser aquest gust amargant, el que fa és ajudar-te a netejar el fetge. Si tens problemes de fetge, neteja el fetge, o problemes d'asma. La d'eucaliptus, l'eucaliptus és una planta que és per quan tens els bronquis tapats de moc, sí, per destapar. Fadigola és desinfectant per al mal de coll, la tos. És que cadascuna, la de taronger és relaxant, és una mel molt fineta. A la nit amb una infusió, va perfecte, te vas a dormir ben tranquil. I també gourmet. Home, sí, això sí. A base de la mel de mil flors, que és la que traiem més quantitat que podem fer durant tot l'any, la base és mil flors. I llavors hi posem la gourmet, nosaltres hi posem diferents espècies. O sigui, hi posem la gingebre, la cúrcuma, la garrofa, el cacau, la canyella... Cada una té la seva propietat. Un producte gourmet que a més ens cuida. És que què més podem demanar? Res, res. I Glòria, a part de les que ens podem menjar, també tenim altres productes de cosmètica, sabons... Sí, tenim el sabó, que és per al cos, que és fet amb mel, aquest mateix és fet amb mel, cúrcuma i gingibre, en tenim amb mel i propolis, i llavors tenim el xampú sòlid, que s'ha posat molt de moda. Molt de moda, i tant. Molt. Llavors, el xampú sòlid per cabell sec, per cabell gras, per cabell normal, és que neteja el cabell, el deixa superfí i és que va de conya. I Glòria, a més, de la mel també se'n poden extreure espelmes, per exemple, feu tallers. Fem tallers. O sigui, nosaltres quan traiem la mel amb la bresca, sí, la seda que s'obre, la fonem. Va. I en fem o làmines o espelmes foses. Va. Que, o sigui, la posem en bain-maria, desfem la seda i ho fem amb, com antigament no hi havia motllos. Doncs nosaltres el motllo que fem és el que feien els nostres avis, que és una canya. Una canya que pots trobar a qualsevol lloc. La talles i l'omples. I allò és una espelma. Una espelma de seda d'abella. Fa un olor, té un perfum estupendo. Escolta'm, Glòria, i d'on us ve aquesta passió per les abelles? Com a hobby. Ah, sí? Com a hobby. A veure, en Jordi va començar a posar un parell de caixes d'abelles amb un amic, sí, perquè la feina que feia, que és mecànic industrial, era molt, molt estressant. Llavors, per desveir-se una, sí, miqueta quan sortia de treballar, se n'anava cap a la muntanya amb aquest parell de caixes. I la mel que trèiem per la família, els amics, però llavors de dos van passar tres, quatre, cinc... Bueno, i vam començar així. Llavors, teníem que vendre la mel. Què fem? La meva germana feia mercats. Li dèiem, que te'n podem portar una miqueta? I llavors ens hi vam començar a posar nosaltres. I vam formar l'empresa. Bueno, una empresa. Som dos autònoms treballant aquí amb la mel, amb les abelles. Glòria, digue'm quina és la més famosa, la que la gent més us demana, la que...
A veure, això va a gustos. La que es ven més és la de mil flors i la de bosc. Aquesta de bosc que nosaltres en diem és alzina i roure. És una mel molt negra, molt. És molt fosqueta, però és boníssima. És melassa. La melassa la treuen de l'arbre, no de la flor. I llavors és una mel més consistent, però dolça, molt bona. Doncs, Glòria, ja que som a les Gavarres, jo m'emportaré aquesta mel de bosc. I tant. Sí? Clar que sí, és la més bona. Ostres, que bo. Acabada de collir, excel·lent. I a un territori com a les Gavarres s'hi troba la millor matèria prima, per exemple, el blat. De fet, parlarem d'un blat del qual se n'extreu pa de cereals antics, de la mà de Pastant Diversitat, un projecte molt interessant que ens explicarà en Ramon. Hola, que ets en Ramon. Sí, bona tarda. Soc l'Abril. Benvinguda. Vinc a descobrir aquest projecte de Pastant Diversitat. Molt bé, molt bé. Doncs encantats. Ens assentem i m'expliques una mica? Som-hi. Doncs, Ramon, explica'm en què consisteix Pastant Diversitat. Què és? Bueno, Pastant Diversitat és un... és un projecte que diem que té diferents parts. Potser la més visible és la part d'elaboració d'aliments, sobretot pa, i també estem treballant amb les pastes alimentàries. Però també és un projecte que està molt arrelat a la terra. És un projecte de recuperació de llavors antigues, de cereals. És un projecte de recuperació de l'ofici de moliner i de l'elaboració artesanal de pa com es havia vingut fent tota la vida, no? És a dir, amb massa mare i amb forn de llenya i molt de temps. Començant pel blat, em deies que el blat té noms i cognoms. Sí, la característica principal del pa és que la majoria de consumidors de família saben que això que té els noms de diferents pagesos que en diferents finques, algunes d'elles molt properes al lloc d'elaboració, doncs han tornat a posar als camps aquestes varietats antigues o del país, no? Són varietats poc productives, que són herència de generacions de gent de la terra seleccionant en els seus sembrats collita rere collita, i que a nivell alimentari són varietats molt, molt equilibrades, a nivell de cultiu són molt rústiques, i bueno, per tant aquí l'interès prioritari del projecte era tornar a posar als camps aquestes llavors, però això passa per, evidentment, pagesos que tinguin una sintonia important amb aquesta idea. I després ve tota la resta, que és el fet de com a partir d'aquestes llavors ser capaç de netejar, guardar el gra sense que es corqui, fer-ne farina amb un molí de pedra, que també és una cosa que s'havia perdut també fa poder 100 anys, i després elaborar el pa com això, com el meu avi quan era un nen, no? És a dir, a partir de massa mare, amb aquestes farines i amb un forn de llenya, no? El que abans era el pa comú a tot arreu, ja fos fet a vila o a pagès, no? Més o menys rústic, que venia de la nit dels temps, doncs és molt diferent del que es fa ara. No? Per què s'ha anat perdent aquest blat, aquesta manera de fer? Bueno, aquesta manera de fer va venir per la modernització de l'agricultura, diguéssim, després de la postguerra, als anys 60-70, amb el que se'n diu la Revolució Verda, es va prioritzar els rendiments. I es va prioritzar unes característiques tècniques, no?, que poc tenen a veure amb l'alimentació, i que van fer que el pagès deixés d'aprofitar la llavor que ell mateix se sembrava, o que s'intercanviava, diguéssim, no? I passés a fer unes varietats més productives, que és la que la indústria, en aquest cas la farinera i, evidentment, també la d'elaboració de pa, doncs li exigien, no?
Llavors, per això vosaltres vau decidir impulsar aquest projecte. Com va néixer? Mira, el projecte neix perquè, bueno, vam estar per França, vam conèixer finques i vam poder menjar un pa excel·lent fet a les pròpies finques, amb aquest tipus de varietats. Vam poder veure com feien ells la farina ben feta també a les finques. I com que la meva família materna havien sigut flaquers de tota la vida, doncs el projecte fa 16 anys vam iniciar-lo, doncs, per recuperar una mica aquest aliment que no trobàvem i que, bueno, és una mica la missió prioritària, no? Vull dir, oferir a la gent el que tu vols per casa, no? Que és una mica la filosofia de pagès, no? Que sempre es prioritzava l'aliment i, en tot cas, amb l'excedent es comercialitzava, no? Ramon, m'han dit que teniu l'obrador a Sant Feliu de Guíxols. Et sembla si anem i m'ensenyes aquest pa? I tant, i tant. Som-hi. Doncs som-hi. Escolta, Ramon, quin obrador més maco. Bueno, és un obrador amb molta història. Aquí els meus antics van venir a treballar fa poc més de 100 anys. Déu-n'hi-do. Ja es dedicaven al pa. Aquí tenim el pa. Explica'm quines varietats tenim. Mira, aquí canvia la forma. Fem una sola classe de pa, que és barrejant totes les varietats antigues. Hi ha les típiques xeixes, que era el blat fariner, també hi ha una mica de forment, que era un blat semidur, que es feia servir tant per pa com per fer pasta. Hi ha una mica de sègol, també. Bueno, ho barregem tot com abans de feien el molí que hem vist abans. I després, bueno, l'ofici és el treball amb la massa mare, no? Que com tenim aquí massa mare. Fermentant des de la nit dels temps el pa, no? No ho enfornes tot, guardes un tall de pasta, i aquest tall de pasta serà la mare per, treballant-ho amb una sèrie de refrescos, el proper dia de feina, doncs, fer 100 pans en aquest forn que tenim aquí al darrere, no? Em deies que treballes igual que treballava el teu avi, que treballaven les antigues generacions. Què et diferencia aquesta feina de la que pot fer un forner avui en dia? Bueno, bàsicament, la diferència comença per la matèria prima. Com heu vist, la matèria prima són uns cereals que a nivell alimentari són més equilibrats que els d'avui en dia. Després, la farina és fresca i és feta un molí de pedres, que en comparació amb el que fan les farineres, sobretot les grosses, que és una farina molt refinada, també té molt de valor afegit. I després, a nivell de l'ofici del flaquer, a part del tema de la llenya, que això és un forn de llenya que també requereix ofici, hi ha el tema de la massa mare, no? que es ve fermentant des de ja fa bastantes dècades, a partir de llevat de cervesa, no? Llevat dels flaquers. I el resultat, doncs, és un pa que el d'ara és com més llaminer, també a base de portar additius, però el pa antic, que és més amassat, que ara en podem fer una bona llesca, és un pa molt més alimentós i té una fermentació molt més completa, no? Perquè aquí hi ha llevats i bacteris espontanis que cadascú que treballa amb la setmana té els seus. Per exemple, aquests pans, aquest es va fer ahir i abans d'avui no seria bo provar-lo, no? I inclús d'aquí dos dies, si compares un pa comercial amb un pa fet així, com més temps passa, més llueixen aquests en relació amb els altres, no? Els altres llueixen molt calents, sí, acabats d'enfornar, no? I aquests és al revés, no? En podem obrir un pa molt rústic, i tant. Mira, podem obrir un xusco, que és una de les formes típiques que ja feia el meu oncle i el meu avi, i aquest pa de mig quilo, no? Doncs nosaltres en diem un pa moreno, no? És un pa que és molt més consistent. Sí, ja es veu molt. I té molt bona conservació, té molt de gust, molts aromes. Bueno, és el pa de pagès, no? que és el fruit de tot el que heu vist avui. Et sembla si ho tastem? I tant. Que aprofiti. Igualment. És diferent, un pa dels que coneixem. També té poca sal. La sal és una cosa superflua. A Mallorca i a la Toscana no n'hi posen, el pa. Quan el pa ja té molta personalitat, no cal posar tant de sal. La sal el que fa és donar més gust quan no n'hi ha, no? En aquest cas, prioritzem el gust natural de la massa mare i de les farines aquí.
Escolta, Ramon, a mi m'ha encantat i jo crec que amb la mel que ens hem emportat del mas entre serres hi quedarà també fantàstic. Segur, segur, segur. Doncs ens n'emportarem un. Perfecte. De l'interior a la costa hem recorregut les Gavarres per conèixer els seus meravellosos productes de proximitat. Hem començat des de Palafrugell, en concret des de la pastisseria Serra, per conèixer un dels productes amb més història, el Fornells. Hem continuat traslladant-nos al mas entre Serra per conèixer la magnífica mel de les Gavarres i totes les varietats que se'n poden fer, a més de la part cosmètica. Hem acabat posant la cirereta a través d'un projecte molt interessant que vol esmerar-se en recuperar el blat tradicional i la manera de fer pa dels nostres avantpassats. A hores d'ara el que podem dir és que tant productes com productors de les Gavarres es mereixen el segell d'excel·lent.